amb el Gran Antoni, 20 euros. Aquesta paraula ressona amb força aquests dies al barri de Sant Antoni i és que estan immersos en el Gang Antoni, una nova iniciativa dels comerciants per dinamitzar l'activitat econòmica de la zona. Els botiguers han de bellugar-se, hem d'estar més units tots nosaltres, hem d'intentar fer innovacions, coses noves, perquè sàpiguen que estem aquí a Sant Antoni i que els botiguers intentem atreure la gent i que intentem pues, atendre'ls el millor possible. I he comprat 50 coses l'any al mercat de Sant Antoni. I venim aquí perquè hi ha ofertes molt bones, perquè són molt agradables. En aquesta primera edició hi ha una seixantena d'establiments adherits que ofereixen preus molt reduïts en articles seleccionats. Entre els comerços que hi participen també n'hi ha que normalment no fan rebaixes, com establiments d'alimentació, perruqueries o la parafarmàcia de la Mercè, que ha decidit vendre una trentena de productes a preu de cost. Ho vaig trobar molt divertit de poder també presentar productes i vaig buscar doncs, 10 de higiene, 10 de cosmètica facial, de nens i d'alimentació també, que tornaran al seu preu el dilluns que ve. L'objectiu és que els ciutadans s'acostin a Sant Antoni i gràcies a un mapa passegin pels seus carrers. Així, a l'hora que aprofiten les gangues, podran descobrir la gran oferta comercial del barri, que ja compta amb una clientela fidel. Tot i que no som del barri, i aquí hem comprat diverses vegades i ens agrada i hem vingut directes a comprar el traje de la boda del meu fill. Fem l'últim esforç, anem a buidar les botigues i anem a fer grans preus. A Sant Antoni hi ha, entre cometes, un multicultiu, un mix comercial molt important i dintre d'aquest mix comercial s'hi pot trobar de tot per tot el barri. Els preus del Gang Antoni es troben indicats a cada producte d'oferta, però només seran vàlids fins al 3 d'agost.